vamos a presentar al siguiente grupo. Como decía, voy a dejar por un momento la organización para poder presentar a este grupo importante para mí, para mi etapa de pastoral en el seminario. Vaig a presentar-vos a la parròquia de Maria Auxiliadora del Xemesí. Un fort aplaudiment per a ells. I així tenim a Bernat i a Carlos, que ahora que nos pueden contar sobre la cançó, sobre la parròquia. Bueno, buenas para tots. Venim del poble de l'organista Cabanilles, al Xemesí, i el tema d'enguany ens agrada molt perquè en ell ens inspirem en la nostra titular, la titular de la nostra parròquia, que és Maria Auxiliadora, i la lletra va arrelar a ella, ja la sentireu. La música vos parla Bernat, que és el que du sempre el ritme. La música buscàvem algo diferent, com tots els anys que hem vingut i que podem fer algo diferent que no hem fet fins ara, i enguany fem la música, algú digué que el so també fot enguany a Brasil, i hem optat per un ritme més brasileny, més de batucada, que teníem la intenció de portar els instruments, però per espai i temps i tot, doncs no ha pogut ser, però el portem, el porta el xic d'allà al fons. Saluda, Vicent. Doncs molt bé, un fort aplaudiment per a Maria Auxiliadora en la cançó Com tu, Maria.